Al 2019, el dia que l'alcaldessa va ser nomenada, Sant Adrià tenia 30 milions d'euros d'estalvis. Però en només 2 anys, l'alcaldessa se n'ha gastat 24 milions d'euros. Sí, 24 milions de la Guardiola. On són els diners? Què hem aconseguit buidant fins al fons la nostra Guardiola? Pocs resultats tangibles. On són les millores als nostres carrers? On són els nostres equipaments? On són els nostres serveis públics? Ara només ens queden 6 milions d'euros d'estalvis i una situació econòmica caòtica. No podem permetre que això continuï així. Si vols que els teus impostos es gestionin bé i s'inverteixin en el que realment importa, amb resultats de debò, uneix-te a nosaltres. Refem Sant Adrià.